Una nova normalitat. Olga Garcia, bona nit. Bona nit, com estàs? Miquel. Molt bé, molt contenta. Avui ens parles d'un tema molt concret, no? Perquè hi ha moltes persones al món que estan tatuades, però què passa quan t'arrepenteixes d'un tatuatge? Doncs això mateix. Avui dia tenim la gran avantatge de que es poden eliminar. Es poden eliminar. I ja no només si no el vols tenir, sinó el vols difuminar per fer-te un altre sobre, o ja no només els tatuatges, sinó els perfilats dels llavis que feia un temps es feien molt sovint, les celles. Doncs, bueno, avui veurem tots aquests tractaments que es poden corregir. Corregir, eliminar records. Lorena Vázquez, bona nit, com estàs? Imagina que es poguessin eliminar records. Jo quasi prefereixo eliminar records que tatuatges. Sí? Quin record eliminaries? Uns quants d'aquest últim any, home, el confinament. T'explico la soledat a casa meva, que visc amb un primer horrible. Vull eliminar molts records. Avui parlarem també de la soledat. Carlos Ray, bona nit, com estàs? Molt content d'estar aquí. Escolta, avui faràs ballar a la nostra convidada de plató. Avui farem un challenge amb la Maica i a veure com surt. Ja que estan les discoteques tancades, aprofitem aquí, no? Jo crec que primer li hauràs d'explicar a la Maica què és el TikTok, però abans també, Arnau Vila, bona nit. Tu compartiràs amb la Maica un amor. Hola, què tal? Bona nit. Sí, compartiré el que vulgueu. El que vulgueu, sí, tal qual. Per cert, una cosa, Miquel, 30 segons. Deixa'm felicitar amb una persona que ha sigut el seu aniversari. És un tio guapo, solter, un partidazo. Es diu Lluís Urbea. Sé que ens veu cada nit, que és molt fan d'aquest programa i ha fet 32 anys. O sigui que tothom que vulgui que el busqui per Instagram i res, que el feliciti, vale? Molt bé, l'Arnau és el nostre periodista millennial que estarà connectat amb la redacció per treure les coses més curioses dels nostres convidats. Maica Navarro, bona nit. La Maica Navarro està al·lucinant perquè tu saps a lo que vens? No. No saps el que vens, eh? No. Bueno, ballarem, escoltarem música... Ballarem. Sí. Jo ballo molt bé. Clar, és que... Però clar, jo sóc molt exigent amb qui ballo. Ai. Has mirat? És a dir, jo ahir... i molt dominant ballant. No, a mi m'és igual. Jo sí... És salsa o què? Salsa. Cubana. Jo salsa puc ballar una mica. Cubana no sé ja, però salsa sí que puc ballar una mica. Escolta, què queda d'aquesta Maica Navarro de Santa Coloma, adolescent, quan el seu somni era ser periodista? Què queda d'ella a dia d'avui? Poc, molt, tot? Tot. El que passa és que jo... Això del periodisme va ser una autèntica casualitat. Jo no... Potser quedaria molt maco dir que somiar amb ser periodista, però què va, jo volia ser veterinària. Bàsicament, veterinària, sí. Però això del periodisme va ser casual. De fet, vaig fer el batxiller de Ciències, vaig fer primer de Biologia a Bellaterra, però portava una... En aquella època, per entrar a Bellaterra, necessitaves números clausos, hi havia una nota molt alta, i jo tenia una bona selectivitat i una nota mitja molt alta, però al COU vaig estar molt entremaliada, vaig suspendre un parell, vaig fer selectivitat al setembre, això m'ho va retardar tot, i aleshores per això va ser biologia. A biologia vaig seguir complicadeta, vaig marxar de casa, vaig estar com un any sense estudiar, però treballant d'assistenta de casa. I amb això vaig aprendre amb uniforme, i amb còfia i a cop de campaneta. De campana. Que va ser una experiència molt útil per entendre moltes coses i per aprendre a cuinar i a planxar camises. I després, quan vaig retornar un altre cop a estudiar, la persona que hi havia davant meu a la finestreta de la selecció de quines carreres vols, va demanar Ciències de la Informació. I jo vaig demanar Ciències de la Informació perquè no volia fer... Estava barallada amb el món. Vaig fer Ciències de la Informació de primera opció, perquè havia demanat ell, Medicina de segon i Dret de tercer, que la senyora em va dir, escolti, aquí no es ve a perdre el temps, O sigui que va ser... I a la Facultat de Periodisme, primer, vaig anar a poca classe, però va haver-hi un professor que em va clitxar i va dir, vine cap aquí. I em va enviar a la redacció del periòdico
a primer, però perquè mirés com era una redacció. Facilitat de paraula en té, perquè és una locomotora. La Maica, a més, a Catalunya és una periodista de referència, que la coneixem tots. Una institució. Vas passar pel Periódico de Catalunya, jo et seguia a La Vanguardia també, ara, evidentment, una de les cares més conegudes de Telecinco des del carrer. Una feina molt complicada, Maica, sobretot perquè has passat moments molt difícils. Jo crec que el procés va marcar un abans i un després, sobretot en la teva part més mediàtica, no? Perquè jo crec que a Espanya, aquell dia que et vam veure tots plorar en directe, què va significar la teva carrera i què significa a dia d'avui quan ho penses, quan mires enrere? A veure, aquells dies van ser una bogeria. Dic jo i ho diu ell que... Però és veritat que aquells dies, tot i que jo ja portava molts anys amb l'Anna Rosa, des que vaig anar a Madrid a viure, i portava molts anys fent televisió a TV3 amb el Jordi González, que vaig començar, amb el Josep Cuní als matins, en fi, amb tota a TV3 molt, doncs és veritat. Les meves col·laboracions en televisions estatals havia sigut més puntual. Anna Rosa havia viscut a Madrid i havia tingut molta presència de plató durant gairebé 5 anys, i Barcelona 2017 comença... Primer són atemptats, després és tota la prèvia al procés, i en la prèvia, doncs, jo compatibilitzava Anna Rosa amb El Rojo Vivo de Ferreres, més Más vale tarde, i hi havia dies que jo començava a les 9 amb la Quintana des del Parlament, estava punxada gairebé tot el matí, sortia d'allà, enganxava amb el Ferreres, per dir dos coses, reenganxava després amb Más vale... O sigui, una autèntica... Va ser una bogeria. La Maica ens haurà d'explicar com és la periodista. Jo crec que sap encapçalar tants mitjans de comunicació per això vaig dir prou, al mateix temps. Però estaves a tot arreu. Inclús, saps el que passa? La clau de l'èxit era massa. És quan algú decideix imitar-te un dia. Hola. Sí, me llega el retorno. No me llega el retorno. Maica, sí. Maica, Hola. Detrás de ti, Maica, por favor. Que no sé dónde está la cámara. Sí, detrás de ti. No, sí, ahí delante, eso es. Perdón, ay, sí, perdona, es que si la tenía delante y no la he visto. Bueno, ya. Tremendo, ¿eh? Maica, estamos en directo ya, ¿eh? Perdona, es que no me entero. Ana Rosa, perdóname. Bueno, conectamos contigo para que nos des la última hora sobre no lo escucho. Maica, es que ¿me escuchas? Perdona, sí te escucho, sí. Dime. Conectamos contigo para que nos des la última hora sobre la situación de Cataluña. Ah, sí, llevo 3 días sin cagar. La primera persona que això ho veu és la teva mare, o no? Bueno, la meva mare s'indigna. El primer dia pensa que només serà un dia, el segon dia ja quan... Perquè a més els hi funciona molt bé i converteixen en personatge fixe del programa i es van estar durant setmanes que ho feien cada dia. Bueno, ma mare té el telèfon d'Anna Rosa Quintana i la va trucar un dia per demanar-la, sisplau. Ah, no ho sabia, això? Sí. Molt fan de ta mare des d'aquest moment, eh? A partir d'ara som tots fans de la teva mare. Va trucar a l'Anna Rosa per dir... Hola, Ana Rosa, soy Carmen. Ana Rosa, soy Carmen. Mira, la madre de la Maica, escucha, que yo te quería pedir una cosa. ¿Por qué no le dices que lo deje ya? I ara Ana Rosa intentant convèncer-la que no sabia, que era amb tot el carinyo del món. Però no, yo cariño no lo veo. No, però patia molt, no. Bueno, és ma mare. I allò que em preguntaves dels plors, és veritat que aquell dia meu plorant va ser una enganxada de Melinda, però havia tingut moltes, però jo crec que aquell dia era un sentiment de ja no puc més. I vaig rebentar per la bronca, perquè el dia 1, això era el dia 3 o 2, i havíem passat un dia 1 complicadíssim. De fet, jo em vaig arribar a plantejar no tornar a sortir el dia 2 perquè no sabia com explicar a l'audiència què havia viscut jo el dia 1. Deu haver-hi un moment en un col·legi que em vaig tancar un lavabo sota una pica perquè no suportava el que estava veient i em veia incapaç d'explicar-ho. I tot i que em van convèncer, no ho has de fer, i clar, lo de Linda va ser... I a més jo,
havia patit una separació traumàtica, que no havia plorat, no havia tingut temps de... I allò va ser com... Buah, va Vam plorar molts rebentar. amb tu, Maica, que ho sàpigues. Sí, que a més la gent no va entendre una frase de l'Anna que li van recriminar molt, perquè a mi és veritat que el rímel se'n va escórrer, i ella em va dir, va, vés-te'n al lavabo, i la gent ho va interpretar com que si m'ho feia d'una manera, i al contrari, ella després em va trucar, és una persona absolutament pròxima i empàtica, i va ser una frase per treure ferro, però no en absolut m'estava dient, vinga, va, nena, deixa de plorar, en absolut. La Maica és una periodista consolidada, però a la nostra redacció també hi ha un altre periodista que diu que sí, que té moltes coses en comú amb la Maica o li agradaria tenir, Arnau. Hola, què tal? Perdó, és que estic estirant perquè estic supertens. O sigui, des de que sé que hi havia la Maica en aquí al plató, que és que tinc com... La Maica t'imposa? Molt. Per què? No ho sé, tinc ara mateix el cor... O sigui, ojalà em pogués tocar el cor. És una regla de la meva vida, he imposat sempre tant als homes que sí m'han anat, bàsicament. Doncs no sé, a mi m'imposes moltíssim. Vital. A mi m'imposes molt i estic molt nerviós, o sigui que res, espero estar a l'alçada, Maica, i si no, doncs no ho tinguis en compte, d'acord? Dóna-li. Vale, molt bé. Doncs res, tinc l'escaleta, i l'escaleta diu que vosaltres dos... Clar, és que vosaltres dos sou molt amics, no? Maica, Miquel Valls, Maica, sou molt amics, i compartiu una afició. Una afició? Sí. Els homes? No. De moment, no. Sí, segurament també, no dic que no. Però no, aquí tinc apuntat que compartiu afició pels gossos. Ah. Sí, llavors... per la fotografia. Vale. Esteu veient la foto? Però aquests dos gossos són de la Maica, eh? No sé, no tinc ni idea. Tu tens gos... Puc dir, no?, que són els dos teus? Quina vergonya, m'estic mirant la ratlla. Si en aquests moments me veiés el meu colorista, el Juanma Bravo, em fotria una bronca, ara ho entenc perquè em fota bronca. Com puc anar amb aquest cabell? Sort que avui vaig ben de color. Sí, ens encanten els gossos. Bueno, a mi m'encanten i jo crec que amb ells també. De fet, hi faig una promesa aquí en directe, en aquest programa. Si la Lola i el Simón algun dia hi ha alguna cosa més que relació filial a sota del mateix sostre, un dels fills serà pel Miquel. Ai, que bonic. Molt bé, Maica, molt bé. I això ja ens farà família per tota la vida. No, clar, perquè saps el que passa? Que entre tots els periodistes, o sigui, jo no sé per què ens va tan malament en l'amor i amb les relacions a tots els periodistes. Tu, Arnau, també estàs sol, no? Estàs més sol que un... Jo és que em sap molt greu, Miquel, però és que de la meva vida privada no parlo. Perdona, disculpa. No, pero, a ver, es que yo, claro, no tengo la imagen, pero más o menos me la puedo imaginar porque creo que la he visto en Instagram. Entonces, hablando de perros, Maica, ¿tú eres un poco perra o no? Mucho. Un poco no, mucho. Eres... Mucho. Un poco no, mucho. Y con la edad, más. Y así la última perrería que has hecho, ¿cuál ha sido? Es que no te la puedo contar. Pero piensa que es un programa que se emite a partir de las 11, ¿eh? Ay, mierda, que viene Jordi que me va a echar la bronca porque me voy de tema. Oye, así, brevemente, Maica, algo. ¿O con quién? ¿O dónde? Uy, ¿dónde? Ostras, es que... No, és que... No sé. És il·legal perquè t'està costant tant de dir-ho que potser has fet alguna cosa il·legal. No és il·legal. Però... No és il·legal. Però clar, quan passes la barrera dels 50... Saps, quan passes la barrera dels 50, Oriol, que sàpigues que tot el temps que et queda per viure és menys del que has viscut. I això vol dir que no has de perdre ni una. I per tant, como dice mochuelo que se mueve, mochuelo va a la olla. Maica, però no m'has... Bàsicament. Però no m'has respost a la pregunta, ¿eh? Ni dónde, ni cuándo, ni con quién. Digue'm. Hola. Digues, cariño. No, dic que no m'has respost a la pregunta ni dónde, cuándo, ni con quién. Hombre, con quién Pues no, mira, no. con quién no. ¿Y dónde? Tampoco. ¿Dónde? Pues sí, ¿para qué? Pues donde se puede. Sí, en cualquier sitio es bueno. En la cazuela. Vale, pues escolta, és que bueno. m'estan fotent crits. Vale, hem de donar pas amb un vídeo que es diu salsa, porque bailáis salsa o habéis hecho algo con la salsa. Entonces, que entre la salsa y ya está, y se acaban els crits. Yo que sí que soy muy de discotecas y de salsa, que no hay baile con más contacto que la salsa, llegaron el otro día, Guillermo, unas imágenes de Japón, de japoneses bailando salsa con mascarilla, que sí, vaya, que sí, en fin, que si Celia Cruz levantara la cabeza, se echaba para atrás. ¿Y tú qué vas a hacer ahora? ¿Tú que eres muy de discoteca? ¿Qué vas a hacer?
Pues nada, pues a mí, pues pedir daños, yo voy a presentar una querella, daños y perjuicios, porque toda mi vida sentimental y social se ha ido al...